Bona tarda a totes i tots. Una gran abraçada des de les Terres de Ponent, des d'Agramunt. Els comitès de defensa de la República, com tots sabem, són fills d'aquella jornada històrica allà per tots nosaltres, que és l'1 d'octubre. Som fills d'aquell context, d'aquells dies, som un exemple d'autoorganització i de lluita per reclamar la República Catalana, per lluitar contra la repressió. Aquest 1 d'octubre és un d'aquells dies que es recordaran durant anys. És un dia que hem de guardar la nostra memòria, perquè la memòria és el material en el qual construïm el present, molt important per avançar en el futur. És un dia també molt important per tenir-lo en compte, per assaborir-lo, per pair-lo, per tenir en compte tots els detalls que es van produir aquell dia, aquells dies, per tenir en compte el missatge que hi ha contingut en el que va passar aquell dia. Aquell dia, molts catalans i catalanes es van autodeterminar. Van exercir un exercici de radicalitat democràtica per oposar-nos a aquest estat autoritari demofòbic, a aquest règim caduc, a aquest règim que es diu règim de 78. També, d'alguna manera, va ser una reivindicació de que cada vegada els centres de poder els tenim més lluny. Volem decidir, volem participar, perquè tenim el dret a decidir. Va ser un exercici de radicalitat democràtica que va plegar a persones amb diferents intencions. I és un element també molt important a tenir en compte. La gran majoria volien participar en aquest referèndum per a reclamar, per a votar, per a decidir si ho són o no volen ser, si volen ser o no volen ser una República Catalana independent. Però també va haver gent que va acudir aquell dia a defensar els col·legis i tenien intenció d'anar a votar, però a votar segurament no. Aquesta gent volia reclamar el dret a poder fer un referèndum, a poder votar i a poder expressar-se a un sí o a un no. Però també es van acompanyar gent que segurament no anirien a votar. Aquestes persones van acudir allà perquè volien defensar el dret més bàsic de tots, el dret a poder votar, a poder decidir. I en base a que tenim aquest dret, a que l'hem adquirit i que és nostre. Aquell dia també va ser molt important perquè van decidir molts catalans i moltes catalanes que volien ser partíceps d'allò que ens estava passant. Van donar un pas al front. Molta gent van decidir a partir d'aquell dia, els dies abans i els dies després, autoorganitzar-nos per defensar-nos i per a donar resposta a aquella repressió que hi havia aquell dia i per reclamar el nostre dret a tenir una República Catalana. És molt important no oblidar aquell dia, tenir-lo en compte, pair-lo bé, assaborir-lo bé, tenir en compte tots els detalls per a continuar en la lluita. Els CDRs estem sent un exemple d'autoorganització, de lluita, de defensa dels drets civils i com a poble. Aquell 1 d'octubre, sota el meu entendre, va haver dues coses molt importants. Una resposta individual, però també una resposta com a pobles, com a viles, com a barris. També aquests entes, viles, pobles i barris, van voler tenir el seu espai de participació. Bé, tots aquests elements, i ja acabo, són molt importants per a continuar en la important lluita per reclamar la llibertat dels presos polítics, per a defensar les represaliades i per reclamar la República Catalana que tots volem. Moltes gràcies.